Castells. Encara que pels pèls, ahir van aconseguir coronar la seva primera construcció de nou, un 3 de 9 en folre. Els castellers de Terrassa es converteixen així en la sisena colla que fa estructures de 9 pisos i Terrassa en la segona ciutat, a més de Valls, que té dues formacions que aixequen castells de 9, els de més dificultat. Els castellers de Terrassa ja són des d'ahir una colla de castells de 9. A la plaça de l'Ajuntament de la seva ciutat, els de Terrassa van fer el seu primer 3 de 9 en folre, un castell que va anar molt just, ja que en el moment de fer l'aleta, el pis de quarts es va trencar. Per aquest fet, el castell no es considera coronat, però sí carregat, perquè l'enxaneta va poder col·locar els dos peus damunt els dosos. Després d'uns moments d'incertesa, l'alegria dels de Terrassa es va desbordar quan el públic els va dir que havien carregat el castell. Amb aquesta construcció, els castellers de Terrassa es converteixen en la sisena colla que fa castells de 9. El cap de colla dels castellers de Terrassa no ha assegurat que de moment tornin a intentar aquest castell. Un cop havent-lo fet ja avui, suposo que no ens tornarem a plantejar de tornar-lo a fer, a no ser que els assajos vagin molt, molt rodats i la gent doncs segueixi venint i tot això. A veure si m'entén. L'objectiu era fer la torre de 8 i hem fet la torre de 8 descarregada una altra vegada i a més el 3, que no ens esperàvem. Vull dir que nosaltres el que és aquest any ja hem complert. A més del 3 de 9 en folre carregat, els castellers de Terrassa han descarregat la torre de 8 en folre i el 4 de 8. En la mateixa...